Molt bé, benvinguts en aquest nou vídeo. Avui farem servir una aplicació que es diu Google Bits, que no coneixem fins ara, per fer un tutorial. Llavors, primera cosa que farem és buscar en Google Bits, ja veieu que no té cap problema, i una vegada estem aquí, iniciarem sessió amb el compte de l'institut, ok? Vinga. Vale, ja em diu la Miquel, comencem a crear... No faré res d'això. Direm directament, començarem un vídeo en blanc. Vale, aquí tenim les diferents escenes. Llavors, primera cosa que faré és un tutorial. Per tant, necessito gravar. Encara que puc gravar des del meu Chromebook, també ho puc fer des de l'aplicació que tinc aquí que posa grava. Vale? No sé si la veieu. Un moment. Ara sí que la veieu aquí, que diu grava. Faig clic en grava i em pregunta a veure què vull gravar. La càmera i pantalla. En aquest cas només vull gravar la pantalla. Perfecte. I li dic iniciar la gravació. Imagineu que vull fer un vídeo sobre Classroom. Imagineu, ¿vale? Llavors, iniciar la gravació. Me demana permisos. Li dono permisos. Dic quina pantalla vull compartir. I ja ho tenim. Activo el micro. I 3, 2, 1... Ara, aquesta part probablement la voldrem esborrar perquè no ens interessarà, però després us ensenyo com es fa. ¿Vale? Llavors, canviem a la pestanya. Vinga, ara me callo un segon. Benvinguts a tots en aquest vídeo en el qual treballarem amb Google Classroom, que és una eina de Google per poder treballar a classe. En aquest cas em centraré en el curs de digitalització de quart d'ESO. I aquí, si voleu, explico una mica que aquí en treball de classe, si faig clic sobre, si faig clic es tanca, sobre es tanca, jiji, jaja, que divertido, ja he acabat. Quan he acabat, torno a la pestanya de Google Bits i aturo la gravació. Vale? I ja estaria. Llavors, li dic aquí, insereix. Molt bé. I aquí, fixeu-vos que ja tinc, en la primera escena, tinc a dalt el vídeo i a baix l'àudio. Probablement, aquí que m'he callat, veieu que aquí baix hi ha com menys so, és perquè aquí comença, perquè m'he callat. Llavors, vinc aquí, faig clic, a veure si m'ho ensenya, vaig movent, no, a veure, una mica més cap aquí, vamos a ver, aquí. Aquí. Llavors, aquí és on jo voldré separar, voldré tallar. Vinc a la línia de temps, faig botó dret i li dic divideix l'escena. Fixeu-vos que m'ha tallat vídeo i àudio. Agafaré el vídeo i amb el suprimir esborraré aquesta escena i agafaré l'àudio i també l'esborraré. I ja tindríem aquí un vídeo tutorial. Fixeu-vos, vaig al play. Benvinguts a tots en aquest vídeo en el qual treballarem amb Google Classroom. Vale? Perfecte, ja ho tinc. Ara em faltaria una escena de començament i una escena de final. I aquí tinc plantilles preparades per això. Llavors, per exemple, aquí hi ha coses molt xules. Vale? No sé, la que més us agradi. Vinga. Llavors, podem inserir aquesta, veieu que me l'ha ficat aquí? La puc ficar davant, vale? Ja veieu que és només qüestió d'arrossegar-la. I aquí, faig clic i ficaré treballem amb Google Classroom. Faré una mica més petit. Com sempre tenim aquí. Us sembla bé? Si voleu es pot moure una mica, ajustar-lo a com us agradi. I es pot venir aquí al començament i fer play a veure com queda. Bueno, però queda malament. Si voleu aquí, per exemple, podríeu canviar això per, jo què sé, aprenentatge fàcil, jo què sé,
Vale? La qüestió és que tu fas aquí... Perdó. Vaig a ficar-me al començament de tot. I ara faltaria una música, jo crec. I podem anar a buscar. Podem ficar aquí música gratis per a vídeos, per exemple, ¿vale? I per exemple està aquesta pàgina de Pixabay que ja havia trobat abans, i aquí té un munt de músiques que es poden descarregar de manera gratuïta i són guais perquè són músiques, això, no? D'aquestes de propòsit general. Per exemple, aquesta. Vinga. Descarreguem la música. Vale? Ja està descarregada. Llavors puc venir aquí i puc inserir. Vale? Anem a... O probablement... Mira, aquí fins i tot tinc músiques que podria descarregar-me, Vale? Llavors podeu fer servir les que té el mateix Google o podríeu inserir directament una que trobeu. Probablement, si jo agafo i l'arrossego... Perdó, si jo agafo de aquí i l'arrossego, aquesta de Contra Warner, no sé què mandangues, jo probablement la pugui ficar aquí. Plac, veieu? I ara... Benvinguts a tots en aquest vídeo. Clar, ara tenim dos músiques alhora, llavors el que hauríem de fer, jo crec que és aquesta, botó dret, divideix l'àudio, ja me l'ha dividit, i aquí fins i tot podríem o baixar el volum al mínim, ¿vale? ¿Vale? O directament el podria eliminar. Perdó, a veure... I podria directament suprimir. I llavors, a veure com queda. I he esborrat sense voler la que no era. Vaig a desfer i havia d'esborrar aquesta, perdoneu, ara sí. Anem a tornar a provar. Ja veieu que no hi ha cap problema, si control Z ja ho... Benvinguts a tots en aquest vídeo, en el qual... I aquí faltaria fer una mica de fading, fer una mica de fer que baixi a poc l'atenuació. Veieu aquí que diu atenuació de sortida? Anem a fer que baixi, ¿vale? Perquè no sigui un tall tan gran. Sí? Anem a provar, a veure com queda. Benvinguts a tots en aquest vídeo. Vale, ja ho tindríem. I aquí fixeu-vos que està la transició. Entre aquesta escena i aquesta em demana, bueno, o m'ofereix fer una transició que vol dir que d'una escena a l'altra el canvi no sigui tan brusco. Fixeu-vos que fa clac, clac. Si jo faig clic aquí, m'ofereix coses. Pues, fer així, o fer així, o fer així, o fer així. O parpallets. Ui, que fea. O aquesta, la que més us agradi. Per exemple, fiquem aquesta del gir. Vale? Llavors, a veure com queda. Benvinguts a tots en aquest vídeo, en el qual treballarem amb Google Classroom, que és una... Vale, doncs això podríem moure una mica, aquest àudio... Bueno, podríem fer moltes coses. La cosa és que tingueu en compte lo fàcil i lo ràpid que ho estic fent. Ara hauríem d'afegir... Aquí podrem fer zoom, ¿vale? Zoom out per veure on acaba i tot. L'important aquí és que veieu que és super fàcil generar un vídeo, ¿vale? I una vegada que el teniu, el podeu compartir, el podeu exportar, el podeu baixar, sí? I d'aquesta manera podeu fer amb una eina gratuïta tutorials de manera molt, molt senzilla.